Per la Federació Catalana hi ha dos parts, que és la part de promoció i la part de competició. Llavors es creu que fins als 14 anys tots els nens tenen dret a fer un esport. Vull dir, no es mira tant el resultat, si un nen és millor o pitjor que altre. Vull dir, es creu que fins als 14 anys es tracta que juguin. Juguin, s'ho passin bé, aprenguin, és un esport d'equip, que aprenguin a convivir amb els nens, que aprenguin a guanyar, a perdre. Aquest any hem aconseguit acabar la temporada amb 9 equips i uns 32-34 nens amb l'escola. És a dir, s'ha treballat molt amb la part d'escola, que és en un poble com a Premià de Dalt, és a partir d'aquí on té que pujar. Vull dir, nosaltres no som un Mataró, una penya que van pels pobles agafant nens. És a dir, crec que és una cosa que estigui treballar des de la base. Les instal·lacions són del poble i el bàsquet és per a la gent del poble. Sempre estem oberts perquè hi ha molts nens d'altres pobles que per lo que sigui no tenen puesto amb el seu club i si aquí tenen cabuda els agafem. Però la majoria pràcticament, ara no sabria dir-te els llistats, però jo crec que un 85-90% són gent del poble.